dues coses. Va, sí, esperar-se a l'1-2, que deia, quan estem fent el final, ens esperem en l'1 i en el 2 a que avancem. Vale? Ens hem d'esperar a que el líder ens tiri. I mentre estem a l'1-2, els dos fem el pas, igualment. Fem una atenció perquè ens ajudi, llavors el 3 a avançar. Fem un final normal i un final per esperar a l'1-2. Ens esperem. Normal. Aquí ens esperem. Molt bé. I després hem fet un pas nou, que és el successiu. Successiu. Sí? Es diu així? Va, doncs, que consistia en posar el peu dret a davant i amb el taló fem creuar, creuar, i obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim, tanquem. I això ens podem ajudar amb els braços. Val? I això ho enllaçàvem amb el pas del sweetheart, dels creuaments. En lloc de fer els creuaments, tornem a fer. Rocks. I ja enllaçada amb aquest nou pas. I la sortida, penseu que és el mateix que fèiem amb els creuaments. Adéu.